Cèl·lules. Que tenen una cèl·lula i això és el menjar, i per això estan ells aquí. Estan menjant. Bueno, estan esmorzant. Se están peleando. Exacte, poseu zoom. Mireu que tenen com una forma de sabata i és a les vesícules a dintre, no? Estan peleando. No piqueu la taula, Júlia, sisplau. Parece que se están peleando. No, estan aquí nedant. Des aquests es desplacen per... Mireu que sembla com una forma com de sandàlia.